L'índex de l'atur experimenta un canvi de tendència després de 3 mesos a l'alça. Durant l'octubre a Terrassa la població sense feina ha disminuït, una circumstància que no passava des d'abans de l'estiu. La diferència respecte al mes de setembre és de 73 aturats menys, fet que situa el nombre de persones desocupades en un total de 12.853. La xifra és pràcticament idèntica a la registrada a finals d'agost, amb una taxa d'atur de l'11,27%. Pel que fa a la variació interanual, Terrassa sembla que segueixi recuperant dels efectes de la pandèmia, en un any en què les comparacions de cada mes han donat balanços positius. Així, respecte a l'octubre del 2021, a la ciutat hi ha 529 aturats menys, fet que suposa una reducció del 4%. Pel que fa a la comarca, la dinàmica és molt semblant. El Vallès Occidental acumula un total de 46.295 persones sense feina, 323 menys que el mes anterior. El municipi que ha experimentat un descens més fort de l'atur és precisament Terrassa, amb 73, seguit de Sant Cugat, amb 64, i Sabadell, amb 40 desocupats menys. Per contra, l'atur ha augmentat en poblacions com Rubí, que durant l'octubre ha sumat 44 nous demandants de feina.